Bona nit. Hola, què tal? I què tal? Com esteu? Arriba. Com esteu? Jo bé. Bé, una mica molesta. Una mica molesta, que és el primer tema que vull treure avui. És el primer tema. És un tema molt tarragoní. Per què? Perquè és una cosa que passa, que ha passat i segueix passant durant molts anys, que és una cosa que molesta però que no se soluciona, a l'estil tarragoní. M'explico. A veure, no sé si alguna vegada heu passat, exemple, sobre les 5 de la tarda, per davant del Col·legi Sant Pau Apòstol. Sí. Si heu passat, ja entendreu el que ve ara. Abans, un missatge pels pares i mares dels col·les de Tarragona, en especial, en aquest cas, del Col·legi Sant Pau Apòstol. De veritat, tots sou de les afores de Tarragona que no podeu anar caminant o amb bus a portar o a recollir els nens i nenes? Pregunto, perquè clar, la que lieu és espectáculo puro. Anem a veure. O sigui, un carril d'aquests que va al lateral del Camp de Mar cap al col·le, inhabilitat, perquè clar, només us falta pujar un damunt dels altres, els cotxes. Després arribes davant del col·le, un show. Et esquiva cotxes, persones, el guarda urbano, que sembla que vagi ballant a IMCA, que jo entenc que potser amb coses com aquestes justifiquem que fan alguna cosa i el sou de molts urbanos, però vaja, és que és brutal, o sigui, no se pot. Després arribes a la bifurcació on hi ha la rotonda per anar, que pots agafar l'autovia cap a Barcelona, i també, o sigui, només falten els cotxes damunt de la rotonda, per favor, és una rotonda que necessitem visibilitat, és que és increïble, no pot ser, hem de ficar alguna cosa. És que després ens queixem d'altres coses i coses com aquestes, que sí, que ho hem agafat com a quotidià, i no pot ser. Parlant de queixes, no sé si vau veure Lorena Roldán, que es va queixar l'altre dia a Twitter. Context, Lorena Roldán és una noia d'aquí de Tarragona, d'un barri tarragoní, de Los Barrios, que estava a Ciutadans, a Tarragona, i que s'ha passat al PP. Sí, s'ha passat al PP i ara estava al PP, doncs, de col·legueu amb Alejandro Fernández. Suposo que, bueno, durant aquest pas, doncs, va aspirar a alguna cosa més, no? Ser més protagonista, no? Hòstia, m'està recordant algú? Lorena Roldán? I no, ara no caic. Bueno, Lorena Roldán es va queixar l'altre dia a Twitter, i va ser un tuit molt polèmic. I abans d'explicar-vos el tuit, deixeu-me dir que Lorena Roldán, vale, que és una política, té com a descripció al Twitter una cita d'una cançó de Sabina. És curiós, no? Perquè la majoria de polítics doncs, tenen alguna altra cosa, no? O etiqueten el seu partit o així. També ho entenc, perquè és una bona tècnica, una bona estratègia, perquè així, si es torna a canviar de partit, no cal que faci moltes coses. No com Viñuales calienta que sales, que es va crear un altre perfil. Abans era @Viñuales Ciutadans, ara és @Viñuales PSC. Ei, no té problema, eh? Ja estan allí. Es crearà un altre? @Viñuales Calienta Que Sales, molaria. Bueno, en definitiva, que us explico i us llegeixo el tuit, ¿vale? De la polèmica. Bueno, el tuit és: Currafoc a la... en castellà, perdonar-me. Currafoc en les fiestas de Vilaseca diciendo que han matado el catalán y llamando traidores a los que cambian a castellano. El catalán lo estáis matando vosotros con vuestro fanatismo insoportable y politizando hasta las fiestas de los pueblos. Dejad vivir a la gente en paz. Bueno, efectivament. Si mireu el vídeo, si rescateu aquest tuit, veureu que el vídeo que està inclòs és un ball parlat, on la sàtira és l'element principal. Dit això, d'aquest tuit podem extreure tres conclusions. Primera, Lorena Roldán no sap el que és un correfoc i suposem que no ha anat mai a cap. La segona és una mica més en mode consell. Lorena Roldán, no vagis a veure mai Dames i Vells, perquè clar, llavors t'escandalitzes. I tercer, jo crec que la gent ja viu en pau.
viu en pau fins que arribeu vosaltres o el teu partit o polítics com tu, intenteu ficar aquesta merda innecessària. Perquè, clar, jo crec que Lorena Roldán s'ha portat la tècnica de Ciutadans, de crear polèmica, i ha combinat exclusivament amb la del PP, que és dibuixar Catalunya com un infern on els que venen a parlar castellà los matamos. No sé, mira, l'infern, nunca mejor dicho. Bueno, en definitiva, que parlant d'això de les tècniques i tal, doncs jo també li vull donar un consell a Lorena Roldán. Primer, vuelve a los barrios, vuelve a los barrios, que te echamos de menos, eh? No, Lorena Roldán, jo crec que hauries de deixar una mica enrere aquesta tècnica, aquesta estratègia tan agressiva, perquè crec que no funciona, no val la pena, no val la pena. Te donaré, com a exemple, tres tipus d'estratègies tècniques que utilitzen partits d'aquí de Tarragona. Primera tècnica, tècnica del PSC. No té un altre nom perquè la tenen patentada. Tècnica PSC Tarragona. Això és així. Quina tècnica utilitzen? És molt senzill. Queixar-se de tot, absolutament de tot, inclús de coses que hagin fet ells anteriorment, perquè un altre dels punts claus d'aquesta tècnica és l'amnèsia. Amnèsia selectiva, importantíssim. I, sobretot, un petit detall, és fer-se fotos de tot. Tu et vas a queixar o vas a donar suport a uns veïns, fes-te fotos i penja-ho a les xarxes per demostrar-ho, perquè si no, no val res. Segon tipus de tècnica. La tècnica del Didac Nadal, tècnica anomenada Caballo de Troya. Què vol dir això? A veure, la tècnica del Didac Nadal és estar en tierra de nadie. Tu no et posiciones molt en moltes coses, no et queixes molt, no fas molt soroll, no? Estàs al costat del govern, però, bueno, con una patita fora. I sobretot, doncs, vas fent. I a cada entrevista doncs vas soltant una miqueta més. En una entrevista dius que potser sí que et presentes com a candidat i ja l'última sacas el cartel electoral. Tècnica, Caballo de Troya, bye, Didac Nadal. L'última tècnica és una tècnica que ha sortit ara però que ha agafat força, que és la tècnica dels comuns, tècnica la folclòrica. Quina és aquesta tècnica? Doncs agafar el paper de víctima, victimitzar-se per tot, I sobretot exigir el perdó, no? Exigir, no, que tothom, doncs, mira, tingui en consideració. En aquesta tècnica és important que aquestes exigències no han de tenir ninguna lògica, ni importància, ni són necessàries. És simplement com per alimentar el teu ego. D'aquí la folclòrica. Aquestes tres tècniques no són efectives, però són una mica menys agressives que la vostra tècnica de generar odi. No sé, tu valora-ho, ¿vale? Ja em diràs si elegeixes alguna tu misma. Ai, de verdad. Bueno, ja per acabar. Cuideu-vos molt, que estem en una etapa intensa i encara vindrà més intensitat, eh? Cuideu-vos molt. No estic parlant de la Covid-19, ni de l'Omicron, ni de res. No. Estic parlant de les calçotades, que comença ja l'època de calçotades, i, joder, són intenses, així que recordeu, sal de Eno, Almax i Chartres, que el Chartres ho baixa tot. Prova-ho tu també, Lorena Roldán, prova-ho tu també. Estic molt contenta perquè avui són d'aquells convidats que venen amb alguna cosa a la mà. Podria ser un jamón també ho agrairia per propers convidats, però porta una guitarra i ja l'estem escoltant. I avui crec que ens ho passarem molt bé i escoltarem bona música amb Paco en la Luna. Què tal? Benvingut. Què dic, Paco, Paquito o en la Luna? Em valen totes. Paquito en la Luna, Paquito. Paquito m'agrada. Paquito t'agrada, vale. Bueno, i aquestes tocant, si vols començar ja tocant alguna cosa, que et vengui animat. Estava buscant una manera de dir-ho de Twitch. .tv com és? És complicat, eh? És complicat. .tv Radio Ciutat. Això, repeteixeu perquè això em servirà com a promo per quan la gent m'ho pregunti. Twitch.tv. Ah, sí, mira, em diu el tècnic, espera. Ah, vale, molt bé. Amb això que inluxe, no? Sí. Primeres qualitats. Twitch.tv/
Ràdio Ciutat. TV baixa. TV baixa costa més, eh? El català costa. Sí, el castellanisme costa. És més fàcil en aquest però, bueno, cas. Sí. Has vist? Hòstia, estàs una mica rodejat, eh? Tens allí uns cascos per si cal la cervesa. Que em diu el Paquito, em diu. Aquí es pot veure la cervesa aquí tranquil·lament. Digo, hombre, por supuesto. És que sempre me la fan amagar. Dic, bueno, no, aquí no. No? Estrella d'Am. Sí, a què estàs esperant? I tens dos micros, un per la guitarra i un per tu. Que en qualsevol moment, com no estaràs tot el rato amb la guitarra, si estàs més còmode, el deixes per on vulguis. Perfecte. Vale, Paquito. Vinga. M'agrada Paquito. Perquè, clar, igual t'ho he preguntat molt, però jo sí. He de confessar per començar l'entrevista. Clar, jo a tu et coneixia d'oïdes. Uh-huh. Perquè jo sé gent del meu entorn que et coneix, però jo mai t'havia vist fins aquest estiu que Sílvia Petit, sí. Una bona amiga, em va dir, hòstia, vine a Miami Playa. Oh, Dios. Que fa un bolito, saps, amb un xiringuito, així, una platja, i molt bé. Però aquesta és l'actuació clandestina que fem, eh? Perquè no és una de les actuacions oficials. Hòstia, no? Pues a mi em va encantar, eh? Sí, sí, a mi també, però ja que més m'agrada. A part fa gira, no?, a l'estiu, per les platges i per xiringuitos. Sí, bueno, es queda solament aquest ja de concert així com entranyable, petit, ens queda, no el deixarem, eh? S'encanta. Per això dic que, clar, jo no et coneixia completament, i dic, hòstia, vaig a investigar-lo una mica, no? Ah. Em documento una mica. I fas una mica de tot, no? Ets una mica de tot. La veritat és que sí. Però, bueno, és una... Al principi pensava que era una necessitat, però al final no. Al final és una manera de ser i de treballar i tal. O sigui que sí, soc guionista, soc cantautor i després soc més còmic. Faig un espectacle de comèdia i un altre de música. Sí, tot barrejat, una explosió increïble. Total. Que, per cert, parèntesis, no sé si, Òscar, si vols que s'apropi més al micro... No? Vale, sí, vale. Perfecte. És que tal vez com una mica llunyat dic, no sé. Sí, però estic projectant. A veure, xupa, a veure. Sí, que sabe... Abans de començar fiquem sabors al micro quan, per si hi ha algun quan convidat. Quan m'acabi la cerpesa, home, llevaré. Espero que te l'acabis, eh? Que aquí venen convidats i no se l'acaben i per mi és algo dolent. Llavors, per fer la promo, clar, quan jo vaig veure que eres, home, cantautor, mm-hmm. que també ets guionista, sí. Còmic, dic, hòstia, és una mica de tot, i per la promo vaig utilitzar la cançó de Ojete Calor, Mocatí. La vaig veure, que no sé si et va agradar, perquè és una mica eres de todo. Això és el que em va espantar, la cançó, ja. Sí. Ui, a quin programa home, vaig? Home, Ojete Calor, maravillosos. Diu, a quin programa vaig? Mocatí, però si haguessis de dir Paco la Luna, el percentatge més alt de què és? El percentatge de més cervesa, ho sabem tots. Ara de cervesa, però d'escriptor, sí. Sí, escriptor. Sí, jo crec que sóc més escriptor, més de paraula. Sí, per la variant guionista i tal. Ah, exacte. Jo sempre dic que sóc un músic fals. O sigui, la música, jo no sóc o sigui, jo valoro molt la gent que és música, de veritat, o sigui, que és músic. Jo sóc més un escriptor de paraules i faig servir la música com a vehicle de les paraules, no? Hòstia, però què vol dir músic, de veritat? Doncs, o sigui, aquella gent que interpreta molt bé, que té un tempo, una... Jo li fico cor. I això, i ja està. El que passa que, clar, per tota la vida tocant, doncs, al final ja aprens, no?, a tocar. Ja, i si no, doncs pues, dissimules. Clar, porto pegat a una guitarra, mira, no me la puc ni deixar quan parlem. Ja, perquè jo li dic, bueno, comencem, i ja ell, així, no? Està... Això és molt de músic, que no, no es despega del seu instrument. Sí, jo m'aixeco pel matí i ja, t'ho juro, ella... Dorms amb la guitarra? Això no ho explicaré. No sé, igual. Però bueno, en alguna dita necessitat sí que m'he apropat a la guitarra. No està bé. Paquito, per començar, dic, hòstia, pues, alguna cançó. Una cançó que et defineixi, per començar. Una cançó que em defineixi. Pot ser teva, pot ser d'una altra, pot ser inventada ara mateix. Molt bé, pues, una cançó que em defineixi. Mira, aquesta perquè és alegre, perquè és tragicomèdia, perquè és amor, i penso que és una miqueta del que jo soc. És una cançó que vaig fer per una pel·li, a més, que vaig escriure, o sigui que perfecte. Helado y de limón. Canto un trosset, ¿vale? Perquè si vale. No s'avorrirem. Dejé de ser el príncipe encantado de haberte conocido. El día que cambiaste las fresas y el champán por cocido. Y ahora está tan fría nuestra cocina que hasta las gambas llevan gabardina. La espuma no dibuja corazones en el café. Dejé de ser el Géminis colado por una Sagitario. ¿Ves? ¿En defineix? Porque son Géminis. Efectivamente, ahora hablaremos. Dejé de ser el Géminis colado por una Sagitario. El día que San Valentín se cayó del calendario.
ahora solo hago crucigramas con las tres palabras que callas en la cama cuando los lunares de tu espalda cantan no, no, no. Se volvió tu corazón helado de limón y ahora solo nos rozamos en el ascensor. ¿Te atreves a llamar el coro a mí para acabar? Bueno, por supuesto, queda bien. Sí, se volvió tu corazón helado y de limón. Venga, estoy preparada. Bueno, y los que se estén bien también. Se volvió tu corazón. Se volvió tu corazón helado de limón y ahora solo nos rozamos en el ascensor. Se volvió tu corazón. Se volvió tu corazón. Tú habías de diar a helado y de limón. Oh. Helado de limón. Ya no se derrite por mi amor. Bye, bye, love. Això és copiar. Bye, love, goodbye. Te va sonando. Vaya. Espero que tothom a casa també hagi fet los coros i s'hagi equivocat com jo. Estic gràcies, seguríssim que gràcies, sí. Pa, gràcies. Géminis, eh? Sí, bessons, sí. T'agrada això del zodíac i tot això, no? La veritat és que no... La veritat és que no, però bueno. La veritat és que no molt, però em rimava per la cançó. Géminis, Géminis, buena gente, eh? Sí? A tu t'agrada? Sí. Sí, conec a gent Géminis, me llevo bien. Ah, sí? Sí, està bé, està bé. Bueno, jo em sento identificada per això que dius de la polaritat. Sí, ets una persona... Sí, no, però mira, ja la feina, no? Vas d'aquí cap allà, una vegada és un tio sèrio, un altre més còmic, o sigui que... O sigui, tu a la vida entre cometes real, no? Quan no estàs fent res de show, de música ni res, ets sèrio o no? Sí. Tinc una part depressiva molt gran, però jo penso que la majoria dels còmics tenen una part... Són gent... És veritat que ho diuen, eh? Jo he conegut còmics de nom i tal, que els he vist i aquest senyor és còmic. Aquest senyor és trist. És tremendo, eh? M'encanta perquè ara pagaria molt una música supertriste, no? Sí. Que comencis a plorar. Cuéntame tus penas, Paquito. Aturdido y abrumado por la herida de los celos. Clar, m'encanta perquè com té la guitarra a mà, pues cada cosa... És com la sintonia. Comencem amb la promo i així ens la traiem de sobre. Vinga, va. Vale, ara estàs amb dos shows. Sí, exacte. Tinc un Bohemios Etiqueta, que és més musical, amb un toc de comèdia, i l'altre que és Besar-se de risa, que aquest és còmic, amb música. Vale. Sí, jo sé que sembla el mateix, però no ho és. Però bueno, distinto. Un és més música, l'altre més comèdia. El orden de los factores no altera el producte. Exacte. I aquest cap de setmana, no? Aquest cap de setmana estàs a Barcelona. Estic a Barcelona el dia 28, divendres. I sí, a tope, estem moltes ganes. És una aposta molt gran perquè estem en un teatre gran i bueno. On és? És a la Nou del Bosque. Són los cines Bosque, que estan a Gràcia, i és la Nou del Bosque. La sala que es diu la Nou, el número 9. La Nou. Sí, suposo que... No sí, la Nou de Gallà. Sí, el seu català també és la Nou. Sí, és fàcil. No la Nou de Gallà, sinó la Nou del Bosque. Que podria ser també la Nou de Gallà. Sí, que també ha actuat allà, em sembla, alguna vegada. Si t'anava a preguntar, aquí a Tarragona te l'has recorregut tota o no? Sí, Tarragona sí. Tota. Hi ha algun lloc que sigui especial que digui, hòstia, aquell públic està entregat aquí, s'emborratxen. Home, jo vaig tenir una... La meva època de glòria a Tarragona va ser l'època en què la Vaqueria estava oberta. Tu ets molt jove, no? Però no, sí, la Vaqueria sí, la vaig conèixer, però quan ja començava igual a sortir, No et deixaven entrar, no? Ai, encara... no, entrava, però era com encara no... Amb el carnet fals. No? Exacte, no? Ai, vinga, toma. Doncs sí, la Vaqueria va ser una època de... Era impressionant, la gent feia cua per venir als concerts, eh? Això va ser molt fort, sí. I ara? Ara no. Ara no, perquè ja no existeix, és una altra... Clar, però, veus, has entrat en un tema que jo et volia dir després, no?, de la cultura tarragonina, de què hi ha ara a Tarragona, com una Vaqueria... Clar. Aquesta atracció perquè la gent vagi a veure música en directe, shows en directe... A veure, jo crec que... Penso que no som conscients de l'important que és tot això, no? Però no som conscients ja com a individu del que necessitem anar... Perquè jo quan faig un concert la gent ve, diu, no volia sortir de casa, al final he vingut, i menys mal que he vingut, perquè si no hagués viscut aquest moment, no? Potser no som conscients d'això. Sí, creus que a la gent li falta una mica d'empenta. Sí, jo crec que sí, fa falta empenta, fa falta... tenia curiositat, perquè sempre anem a veure's els... I jo inclòs, també, els artistes que ja coneixem, perquè no tenim això de descobrir, a veure què passa, no?
Llavors et venen molt a descobrir, no? Sí, ara... I clar, no jo li deia, jo li he dit al Paquito, m'encanta dir-te el Paquito, eh? Paquito m'encanta, a mi també. La meva mare solament em deia Paquito. Ah, doncs mira, ara ta mare, jo, efectivament. Clar, jo, imagina't, clar, jo ja he dit que no et coneixia molt, i clar, he estat investigant i a les teves xarxes socials, crec que és a Twitter, tens València, no? Com de València. Sí. Dic, hòstia, és de València? I em diu, no, és de Bonavista. Sí, és que és de Bonavista, mare meva. O sigui, m'estàs una mica de Bonavista, de barrio. Quantes vegades t'han apunyalat a Bonavista? Digue-ho, perquè clar... Home, va, era una altra època. Ara ja no, ara està molt bé. Mira, sí. L'any passat vaig fer una cosa que em va fer molta il·lusió. Vaig fer el pregó del meu barri. Uh-huh. Sí, i va ser emocionant, de veritat. Perquè tu encara, o sigui, viatges molt, vius sí. a València, sí. però Tarragona i el barri sempre sí. ho tens, no? Jo amb el barri sempre he tingut una relació, sincerament, i ara em mataran el barri de amor-odi, no? Uh-huh. No sé, no, és estrany, perquè des de petit ja volia com sortir del barri, com viatjar, perquè del barri de vegades es quedava com en un lloc que no m'interessava, no? Volia ser més bueno, clar. estar més a prop de Tarragona, i el barri de vegades es quedava com molt segregat, no? Però, bueno, evidentment, els primers records són del barri, sí, uh-huh. sí. I el públic de Tarragona és un públic fàcil? És impressionant. I ara, en sèrio, no ho dic perquè estigui a Tarragona. Però, clar, és la meva experiència personal, també. Jo he crescut com a artista amb el públic de Tarragona. La gent de Tarragona té una barreja de intel·lectualitat, entre cometes, i com diria... Entre moltes cometes, i bogeria, que és meravellosa. És meravellosa. Sí, i en aquesta bogeria, el resultat és Paco en la Luna. Ah, sí, jo m'identifico aquí, jo estic al mig d'això, no? de la bogeria i de una certa filosofia o intel·lectualitat, com vulguis dir-li. No? Hòstia, i amb algun artista, cantautor, cantautora que vulguis, que t'agradaria o que ja has fet alguna coseta d'aquí de Tarragona? Aquí de Tarragona, mira, l'última vegada que vaig col·laborar amb un artista de Tarragona va ser amb Los Cárboles. Que va venir... Los Cárboles, sí. Aquí ha estat, gran amigo, gran invitado. Sí. Que va venir a la meva actuació al Magasem i va sortir a cantar. Que guai, Òscar. Sí, molt bé. Sí, perquè és una mica del rotllo, no? Perquè sí. ell és molt cuentacuentos, no? I... Exacte, ell potser és més còmic que jo. No, tampoc més còmic, és més... Som estils diferents, no? Mm-hmm. És més satíric, no? I jo soc una miqueta boníssim, més... Seria boníssim, un bolo dels dos. Sí, va ser el moment que va sortir, va ser impressionant. A més, van cantar una cançó que es diu Los cantautores no somos sexys, que és una cançó meva, i la va abordar, va ser impressionant. I que has tret el tema de sexy, los cantadores no sois sexys, com el tema ligoteo. Això és mentida. És mentida, sí que ho som. No, digues molt o no? Això ve, ara t'ho diré, però això ve de Luis Eduardo Aute, va dir sí. que la diferència entre els cantautors i els cantants era que els cantants eren guapos i els cantautors lletjos, no? Però que tenien algú, no? Exacte, sí. I, bueno, jo sempre dic que trenco la regla, no? Aplausos per a ell, claro que sí. No, jo saps com no llego de còmic. O sigui, no. Com a còmic, no. Com a músic, pues, bueno... Sí. No em puc queixar. Però... Jo te volia fer una pregunta, així... Una pregunta a l'uso, no? Algun dia, algun bolo? Sí. Hòstia, algun bolo... Després d'un bolo has acabat follant amb algú del públic? Amb algú del públic, cuidado, eh? A veure, puc dir qualsevol bestiesa? Sí, per suposat. Aquí ja... La Fèria diu, un munt de vegades. Aquí ja està algú, si li ha petit, que ens està dient. Però el que sí m'ha passat fa molts anys, vale, i a un lloc de Barcelona, que no ho diré, Cornellà, vale? Que em van proposar un trio a l'acabar un concert, vale? Sí? Sí, sí. Però fa molts anys, llavors ja ho puc dir tranquil·lament. Clar, sí, clar. El que no diré si ho vaig fer o no. No ho diré. Per què no? Perquè això vol dir que no. La Sílvia diu, sí. Però així, però amb dos desconegudes? O bueno, un era, desconegut i desconeguda? Era una professora i la seva alumna. De piano. O sigui, ja estic donant massa les dates. De piano, cuidado los deditos, eh? Cuidado los deditos de las del piano, eh? No, però eren majors d'edat, les dues, eh? Sí, vale, sí. Vale. No hi ha problema, no era una alumna. Llavors, i va anar bé? Va acabar bé la nit o no? Tu, eh? Va acabar bé la nit? A veure, la sonrisita que se li ha ficat des de que ho ha explicat, jo crec que vol dir que sí. No sé. Parlant de un poco... Ara entenc lo de la cervesa. Ara tens calor. Ara entenc lo de la cervesa.
Ens emborratxes aquí per dir qualsevol cosa. No, no, una cervesa no passa res. Home, amb el teu voló a Miami Playa hi havia més d'una cervesa, eh? Allò és el que sí. Mola. Jo no veig quan actuo, però la gent sí. Vinga, llambre. I vale. Bueno, sempre passen coses, sempre passen coses. A veure, una cosa també que passa, que és molt estranya, és que a mi sempre, quan acabo... Mira, jo sóc una persona molt... Jo, la cerveseta i tot, però sóc molt sana. Però quan acabes un concert, de vegades et diu... Toma, te regalo d'allò de marihuana. I tu dius, però si jo no fumo. I no, no, que, para luego. Que si no fumo, però para luego, si no cuando quieras fumar. És una cosa que associem que els músics són gent que bebem, que fumem, que prenem drogues, i no I és així. Efectivament és així. No, claro. Exacte, i el 90... Hi ha una 1% de vegades que no és així. No? O sigui, tu ets l'1%. Exacte. I clar, diu el tècnic, eres l'excepció que confirma la regla, però jo crec que no. Bueno, llavors... no parlem dels tècnics ja, eh? No parlem dels tècnics, diu que no. Ah, vale. Otro mundo. Que anava a dir, però no tu vas fumar llavors? No, se'm va posar com a groc amb una coseta i el vaig trobar després d'anys. Això és veritat. De fet, jo tinc una cançó que diu bebo poco, se me caducan las drogas, i és veritat. És autobiogràfica, aquesta cançó. O sigui, tu amb un show, nada. Res, tot molt sa. Llavors, el trio va anar bé perquè vas complir, no? Tu estàs aquí, eh? No, és que dius això. Jo no sé per què no dius que sí o que no. Si ja ves tu, si ha passat ja, això ja està caducat, ja. Doncs mira, és pressió, és molta pressió, això, eh? Però a mi el que em fa, no pena, eh? Però m'ho estàs dient tot com ha passat. O sigui, ara ja no triomfes? Ara, sempre tenim aquella cosa. O sigui, sí, sempre no? Tenim aquella cosa. És curiós, perquè jo pensava, bueno, quan sigui una miqueta més gran i tal, ja em puc oblidar, però sempre... Sí, bueno, el rotllo de la guitarra i tal. Sí, sempre queda algo, sí. A més, em poso una cosa aquí a les canes i sembla que estic molt jove. I a part, jo crec que igual, quan estàs, per exemple, amb un bolo d'aquests, no?, que parlàvem de Miami Playa, quan estàs tocant, jo crec que ja pots visualitzar, no? Bueno. O sigui, tu penses que jo estic fent la meva feina? Home, por supuesto. I estic amb l'escàner. Però t'estic dient Miami Playa, o sigui, una platja, algun bolo més relaxat. Més informal, no? Exacte, més informal. Exacte. A veure, jo crec... No, jo... Mira, encara que sigui un bolo molt d'alt, jo estic concentrat amb la meva feina. Vale. No me n'adoro, de veritat. No pilles les indirectes, no? Aquí el millor és el percussionista, perquè ell està com amb aquest darrere. És veritat, és veritat. Està tocant i està mirant, no? Està, és el que fa la feina. Molt bé, ja hem dit, aquí lliga més de... Exacte. Clar, perquè per la promo també hem utilitzat l'últim disseny que tens tu per promocionar, no? Diguéssim, que surts despullat. Bueno, sí. No sabem si de cuerpo entero, eh? Sí. Se't veu, fes la cintura... Sí. Un buen torso. Bueno. Volem comprovar si és així, por favor. Sí, que se desnude. Volem comprovar si hi ha Photoshop. Es que porto tot el dia esperant al McDonald's perquè... O sigui, per fer aquella foto vas com aguantar, no? No, mira, però està bastant bé. No m'arriba el jersey. Bueno, no, però està bé. Però bueno, sí. Se te ve musculoso. La veritat és que m'agrada molt estar en forma. No sóc un obsessiu del gimnàs i tal, però faig molt d'esport. Sí, uh-huh. Sí. I el disseny, que després ja pos i això ja ho ficarem en algun moment, sí. Surts mig cos, sí. No? Mig cos que dèiem con el torso, sí. El pecho a descubierto, i després... Explica'ns què vol dir això, perquè tens com... És com una mica pallasso i... Sí. No sé. Això és una idea que jo tenia des de fa molt de temps, però em feia una mica de vergonya, no? Perquè era com molt pretensiós, no? Tenques la cara i la meitat és de... I li vaig enviar a dos dissenyadors i van enviant coses que no em van agradar i al final em vaig ficar jo i vaig fer jo amb el Photoshop. O sigui, el dissenyador és una mierda, no serveix per nada. Utilitzar el Photoshop. Cuidado, no. O sigui, avui no podré sortir al carrer. No. La del trio trucant-me, els dissenyadors queixant-se. Home, la del trio, igual quiere repetir. Cuidado. No, els dissenyadors, o sigui, quan t'entens amb ells, si són bons, és una passada, perquè veuen coses que tu no veus. Mm-hmm. Però en aquest cas no hi havia temps, havien de treballar ràpid i ho vaig fer jo, no? I sí, és mitja cara partida, i aquesta part tinc un nas de pallasso, uns cables, un... O sigui, tot el que representa, no? el que faig, el coll és una guitarra, uh-huh. I m'agrada molt aquella... Sí, ho vas fer tu. Sí, ho vaig fer jo, Chico, al final, chico para todo. Como todo, mocatriz. mocatriz. Llavors tu, clar, aquesta pregunta que tenia jo preparada ja me l'has mig contestat perquè te ficava més guió
més escriptura o més música. M'has dit que tires més per escriure. Sí, a mi el terreny on em sento realment còmode és amb la paraula. I ara mateix també estàs en aquest moment? Sí, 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 sempre, sempre en aquest moment. La paraula i la música, clar, sóc un enamorat de la música i m'encanta, però mai crec que he fet una... I això és, vull ser molt honest amb això, mai he fet una carrera i un estudi de música. He estudiat música al taller de músics, a Ritmo y Compás a Madrid, a llocs molt bons, però sempre dius, ostres, necessito... Bueno, hi ha gent que ho peta i que tampoc... Ja, bueno, ja. És... Home, quan has de gravar un bon disc, doncs ja busques bons músics que t'entenen i tal, com el John I parlant Blasque. De disc, tu faràs un, no? Sí, sí, ara estic pensant. Ah, vale, vale, claro, porque... Després de dir, bueno, la música, sí, faré un disc, efectivament. Sí, faré un disc. El que passa que ara, com que estem molt amb la comèdia, perquè he firmat amb una manager nova que està molt, molt... que faci comèdia, doncs faré aquestes situacions de comèdia, que són grans, de Barcelona i Madrid. Però el disc, vull dir, el tindrem aquest any? Que hem de començar l'any. Podria caure aquest any, sí. És un bon any, 2020. És un bon any, 2022, sí, però el culo de la Inco... Exacte. Està perfecte. Tu també ets poeta, Sí, la veritat és que lo llevo en secreto. I una miqueta, parlant més, una miqueta d'aquest disc, com serà? O quina idea tu tens ja de... Doncs en aquest disc, jo penso que quan et fas més gran, el que vols ser és més autèntic i més... I ser més honest amb tu mateix, no? Ja no, cada vegada costa més vendre. Sí, aquesta frase és... És veritat. Profunda, és Antonio Banderas o algo així. Per què? Entre parèntesis, quina edat tens? Jo? Soc més jove que la Sílvia Petit. Solament això ho diré. És de quan le pico. Vinga, ja me pillau, no passa nada. Jo mai dic la meva edat, Ja, no, però és una cosa que estic frustrat amb això, sí. Sí, sí, no, jo ho porto malament, el pas del temps. Sí. Hòstia. De fet, quan arriba el meu aniversari, sempre rebo missatges felices 40, felices 42, felices 38, i mai... Quan és el teu aniversari? L'11 de juny. Hòstia, 11 de juny, recordeu, Paco en la Luna, feliciteu-los tots. Exacte, és igual, que no sapigueu l'edat. Que felicidades i ja està. 11 de juny, claro, Géminis, sí. Què anava a dir, ja per acabar aquest apartat de preguntes, perquè te tengo unos jueguecitos preparados, després... Sí, sí, efectivament. Al final t'acabaràs despullant, això és així. Mira, hemos venido aquí a jugar. Aquí hemos venido a jugar. Te pots despullar amb la guitarra damunt, que no està mal. Com em descriuries la cultura tarragonina, ara mateix? La cultura tarragonina... no sé, amb adjectius... Si vols. Com tu vegis. Tu eres el poeta barra guionista. Saps què passa? Que segurament no encertaré, perquè ara estic molt una miqueta desconnectat de Tarragona. Ara mai de reconnectar amb Tarragona. Ara. De fet, ara tinc moltes ganes de reconnectar-me. Jo crec que a Tarragona el que ens falta és creure que estem en un lloc increïble, que tenim unes arrels increïbles en tots els sentits i falta trencar aquesta prudència i treballar de manera molt més arriscada i més professional. És el que ens falta, crec, en general, a nivell de... Doncs jo crec que no estàs tan desconnectat, perquè és una opinió que crec que tenim molts i moltes, no? Falta creure'ns la ciutat en la que vivim i apostar una miqueta més per ella, no? Però és que jo penso que això és una connexió també de moltes coses, perquè jo de vegades he portat amics aquí, amics de Canàries, i han vingut i diuen, però... Com que no coneixia aquesta ciutat? És impressionant el que tenim, no? El que respira Tarragona. El que hi ha, caminar pel casc antic, baixar a la platja i tal. I jo penso que la cultura potser és un reflex de tot això també. O sigui, tenim algo increïble, un caldo de cultiu que és impressionant i potser no l'estem aprofitant. L'hauríem d'aprofitar, sí. Paquito, com m'has dit que vols tornar a connectar amb Tarragona, mira, esta és tu càmera. Si vols, envia un missatge a locals, a l'alcalde Pau Ricomán, amigo del programa, por supuesto. Molt bé. Que jo que sé, que et contractin, que te den cositas, bolos. Sí, aquella és la càmera. Sí. Bueno, fa molt de temps que no actuo a Tarragona. Sembla que estic demanant al metro, no? Això és així, que no llora no mama. Hace mucho tiempo que no actuo a Tarragona. Fa molt de temps que no actuo a Tarragona i tinc cançons noves i vull presentar aquí el meu espectacle i el meu disc, així que, si us plau, fem una de grossa i fem sentir coses importants a Tarragona. Gràcies. Vinga, els aplausos, que ja t'ho diguem nosaltres. Molt bé.
Vale, ara sí, comencem amb los jueguecitos, ¿vale? Deixo la guitarra. No la deixis perquè crec que és important. Total, ja m'encanta perquè l'ha tingut tot el rato aquí agafada. Ara ja no la soltes. Vale, la primera, el primer joc és molt típic. Ah, perdona, Òscar, música de jueguecito tenemos? ¿Puedes poner cualquiera? M'encanta. Va, està bé, m'encanta demanar-li coses. Perquè jo no tinc els auriculars ficats, clar, per això no sento les palmes ni la música, no? Ah. No diguis això perquè després mi jefe me echa la bronca. No, perquè... Sí. No me lo sabia ficar. Perquè tampoc era hipernecessari i a mi se m'olvida. Vale. Un saludo. Vale, el primer joc és molt fàcil. Jo et dic tres paraules i com buen poeta guionista que ets, m'has de fer pues, una estrofita, una cançó. Vale. Molt bé. Vamos allá. La primera paraula és clítoris. Vale. La segona paraula és paraula és Pau Ricomà, l'alcalde de Tarragona. Molt bé. I la tercera paraula és mascareta. Si necessites uns segons per pensar-ho. Si jo tingués un clítoris, li ensenyaria al Pau Ricomà. Segur que ell vindria volant. És que ha de dir la paraula forta, no? No importa. Pots dir tot el que vulguis. I li faria treure's la mascareta. Pau Ricomà, Pau Ricomà, menja'm aquí la mascareta. No puc, mira, és un respecte. Digue-ho, que no passa res. Menja'm el clítoris, que és un clítoris imaginari, sense mascareta. Bravo. Sí, perquè menjar un clítoris amb mascareta deu ser complicat, eh? Sí, sobretot. Complicat també per la que té el clítoris, que deu dir, a veure, què haces? Què haces? Viva los clítoris. Vale. Segona cançó. Molt bé. M'encanta la música de ¿Quién quiere ser millonario? Gràcies, Òscar. És molt fàcil aquesta, vale? La primera paraula és misericòrdia. Misericòrdia. La segona és prostituta. Molt bé. I la tercera és Reus. I era un dia d'estiu. He posat ja veu canyera, eh? Estava la misericòrdia i ella em va fer un descompte. No era música, no tenia una batuta. Era una prostituta. El Pau Ricomà... Ah, no, és una altra cançó, vale. Pau Ricomà sempre present. Sempre apareix, esperar-se al final. Però m'ha estava, estava de visita, res. M'ha hagut. En definitiva, Misericòrdia era prostituta. Sí. Sí. L'última cançó, vale? Molt bé. Golfes. Molt bé. Laura Rovira. I Ràdio Ciutat o, si et va millor, Clítoris. Vale. Com prepareixis. Jo pensava que venia a un lloc tranquil on no hauria d'explicar les meves coses més complicades. Però la Laura... Se m'ha anat el cognom, mira que... Rovira, Rovira. De fet, tens el cognom de la universitat on vaig estudiar i no me'n recordava. Però la Laura Rovira m'ha fet despullar. M'ha fet despullar, encara no, però sé que em despullaré. Oh, em despullaré. Podíem fer un pacte. Si jo em despullo, tu ensenyes el clítoris. Oh, a la Ràdio Ciutat de Tarragona. A la Ràdio Ciutat de Tarragona. Mira, ens anem, acabem a Cuba. Oye, mira, yo te enseño el clítoris. Y tú sales a bailar en la Ràdio Ciutat. En la Ràdio Ciutat. Amb el Pau Ricomà. No, també... Pau Ricomà, arriba. Sempre, sempre. Molt bé, perquè a part has inclòs les dues paraules. Sí, així és que m'hi rimava ara, eh? Bon ostre. Aplausos, aplausos. Gràcies, gràcies. Xin-xin. Xin-xin. Vale, anem amb el segon joc. Amb aquest he suat, eh? Sí? Hòstia, pues. A veure. Sí.
Aquí tinc dos tipus de targetes. Hi ha, no sé si se ve, Òscar, hi ha de blaves i de grogues, vale? Molt bé. Les blaves són cançons i les grogues són, doncs, un estil musical o un ritme, vale? Molt bé. Has d'agafar una blava i una groga i aquella cançó l'has de cantar. Wow. Amb aquell estil musical o amb aquell ritme. Ah, m'agrada, vale? Aquest joc me l'ha recomanat Sílvia Petit, també sempre presenta, com Pau recomana. Llavors, tu mateix. La Sílvia no m'ha ajudat molt avui. Un blau i un groc, un la primera. Un groc, vinga, va. A veure, a veure. Amparito Roca. Amparito Roca. Que, bueno, és Lolo, Lolo. La lletra. Molt bé. Amparito Roca... amb reggaeton. Oh. Potser crees un temazo, tu mateix. Que fort. Se m'ha oblidat, fer el reggaeton i se m'ha oblidat l'Amparito Roca. Lolo. Lolo. Lolo, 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 lolo. Lolo, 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 lolo. Lolo, lolo, lolo. Lo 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 my love. Lo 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 mi amor. Lo lo. Clitoris lo lo lo. T'ha faltat de Paquito a tu corazón. De Paquito a tu corazón. Yeah. Sí, ahí en o Amparito en la casa. Bueno, me han dat de era però. Un ratllau, però bueno. Tenies. Molt bé, molt bé. Era complicat, eh? Vale. Següent, següent. Un blau i un groc. Ara m'agrada aquest joc molt, eh? M'esteu posant a prova avui. A ver, a ver. La bomba. La bomba para bailar, vale, y un groc para saber cómo. Muy bien, venga. La bomba en cumbia. Cumbia, bueno, arriba. Bomba, un movimiento sexual. Bueno, aquesta no canvia molt, eh? Bomba, un movimiento muy sexy, sexy. Un movimiento muy sexy, sexy. Aquí se ven azul y azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para acusar esto es una bomba. Para premiar esto... Me separo para ver el coro. Aquí, aquí volaría el ballet de cumbia. Atención. Y un poquito para abajo, para abajo, para abajo. Y un poquito para arriba, para arriba, para arriba. Y un poquito para abajo, para abajo, para abajo. Sensual. Un poquito para arriba, para arriba, para arriba. Bravo. Sí, és veritat que no canvia molt, però bueno, un poquito... No, sí, algo, algo havia, algo havia, algo vale, havia. Vale, següent. Vinga, va, següent. Va. La blava, no? Tenim... A ser eje. A ser eje, deja, deje. Sí, todos los grandes éxitos, ¿eh? Por supuesto. Están sortint. Caribe Mix. Hacer eje en heavy metal. Hacer eje de David de complicate amb la guitarra aquí. Hacer eje. No se parece una mierda. Aquí també t'ha faltat tirar-te la cervesa per damunt. Bueno, doncs l'última, la que queda. Vinga, va, anem. Això seria Bon dia. Vale, dels bon pets. Dia, molt bé. Molt bé. M'agraden els pets. Molt amics, a més a més. En rap, oh yeah. Rap, oh yeah. Bon dia. Ningú m'ha demanat, per favor, bon dia. No lo sopen insolent. Bon dia. Ningú ha demanat, per favor, bon dia. Un grit de sopen insolent. Il·lumina més galent. La Verge Montserrat. Cantant. Bueno. Les finestres. Bon dia, bon dia, bon dia per tu. Jo crec que l'actitud la tenia i això que només se t'entenia una paraula. Vull ja, dir, ja, perquè... Que, no, el de rap és així. Escolta, si només s'entén una paraula, l'actitud la tenia. Saps què passa? Que al canviar el ritme ja se te'n va la lletra. Sí, és molt veritat, curiós, és veritat, perquè mira que l'he cantat mil vegades. El bon dia. Abans ja d'anar acabant, sí. Ja que t'he fet... Bueno, és un joc, és divertit. Otra cancioncita, no? Sí. Ara ja la que tu vulguis. Vinga, perfecte. Mira, va, anem a fer una cosa. Estava cantant aquí una cançó nova abans. Sí? Cantaré un trosset. És nova, no l'he cantat mai. Exclusiva. Exclusiva, avui. Exclusiva mundial,
És una cançó d'un viatge, ¿vale? Però un viatge, ¿vale?, que dius... Perquè sempre les meves exnòvies em deien nunca viajamos juntos, i és que soc molt dolent per viatjar amb algú, soc... No, i per això hi vaig fer una cançó d'un viatge, però... Però regulinchi. Ara veuràs per què. Vamos. Viajaremos a la ciudad de nuevo, adiós, para ver la estatua de la levedad, y a París cruzando el arco del difunto, para quemar la catedral de Notre-Dame. En Estambul visitaremos las mezquinas cuando los fieles se encierren a remar. La última cena de Santa Sofía será una turca, una falacia y un te vas. Posando juntos bajo la torre de Prisa tendrás al menos una imagen encuadrada y una foto sincera publicada. Muertos de hambre en el alambre de Granada. Te quiero tanto que te quiero evitar el crucero de las siete pesadillas. Por la verdad y el amor que te juré, te cuidaré, pero desde esta orilla. Te quiero tanto que querré verte viajar en un velero sin polillas ni carcoma. Quiero cantarle a tu Caribe boreal desde esta playa de Tarragona. ¡Ole! Mitja cançoneta. Que guai, molt xula. Gràcies. Pues no sé, igual també hauries de tirar més per la variant música, perquè jo crec que ets un músico de los pies a la cabeza, eh? Doncs mira, que tu m'ho diguis avui, en sèrio que estic en un moment d'aquells de... I ara sí, desnuda-te, vinga. Vale, Paquito, bueno. Aquí el que fem a Golfes és, bueno, sí. Quan ve un convidat, sí, li dic que em faci una pregunta per fer-li al proper convidat o convidada, vale? L'anterior programa vam tenir a la Carla Aguilar, que és la portaveu d'En Comú Podem, d'aquí de Tarragona. Molt bé. I em va fer dues preguntes. Vale? Et dic les dues, si vols contestar una, i si vols contestar les dues, perfecte. Molt bé. La primera és una mica més sèria. Uh-huh. La violència de gènere és només cap a les dones o també cap als homes? Uh-huh, uh-huh. És una mica complicaica d'entendre i tal, però bueno, si vols et dic l'altra per si. Sí, no, però més o menys ho tinc. Va, l'altra és si ets més o vas més al cau o a tòtem. Molt bona, molt bona. Evidentment la segona la tinc claríssima, vaig molt més al cau. Efectivament, aquí som gent de cau. Cau, sí, volem patrocinir, tòtem també. Accepto tots els patrocinis, premium, tot. Totalment. I l'altra, jo crec que és cap a les dones. Mm-hmm. Sí. Vale. Mm-hmm. Sí. Abans d'acabar, jo, bueno, t'avanço que has d'anar pensant una pregunta a tu per la propera convidada o convidat, que no molt sé bé, qui és, eh? La bé, que sigui. Pot ser una mica cachondilla, que és la gràcia, vale? Vale. Però abans d'acabar, t'explicaré una cosa que ha passat avui. A Golfes sempre tenim una secció de col·laborador, col·laboradora, col·laboradors, col·laboradores, col·laboradores. Mm-hmm. Llavors, avui s'estrenava una secció molt guai, que serà molt guai quan finalment s'estreni, però crec que és una secció una mica gafe, que està formada per Sílvia Petit i Rafalet, és que no em sé el cognom ara mateix, Rafalet, el de Damas i Vells, que va venir aquí a Golfes també. Uh-huh. Però bueno, per coses del destino, uh-huh, no podrà ser l'estrena tal com volíem. Molt bé. Però com una de les parts que Sílvia Petit ha volgut venir i la tenim aquí, detrás del vidre, donem-li la benvinguda, que entre, por favor. El que passa que ara li has d'agafar el micro que té per la guitarra i emportar-te el tu. Jo l'he tirat per tu. Sílvia Petit, benvinguda. No quiero hacer molt col·locat soroll, el micro. Oscar, pobret, sí? Venga. Puedes hacer ruido. Hola, no què tal? Nada. Hola, què tal? Com estàs? Doncs home, estic una mica entre decepcionada, triste, enfadada i de tot, però bé, com ha vingut el Paco en la Luna, que l'adoro, l'estimo, l'idolatro i soy fan total amb majúscules, i també de Golfes, però un poco pues menos, supuesto, eh? Menos perquè, clar, el Paco i som amics de fa molts anys. Jo soy más mayor, però empecé molt joven a ser fan de Paco en la Luna. Llavors, tot i que no hi ha secció, dic, bueno, voy, la cuento. No sé si la farem mai, eh? Igual és la secció fantasma. Que sí, hombre. Sí, perquè és una secció que fa ja un any que ronda, pràcticament. És veritat que avui el Rafalet està pendent d'un test de PCR, d'una prova d'aquestes del Covid, no sabia si estava contagiat o no, i ha preferit, evidentment, no sortir de casa. Però a mi ja m'he una excusa barata. A mi, eh?
Una cosa, sí, Sílvia, sí. Després explicarem tot el rotllo este que tenim, sí, amb la secció eterna, però ja que tenim a Paco en la Luna, no sé si li vols preguntar alguna cosa. Si... Bueno, és que li has preguntat tot. No, jo només vull dir que el Paco, és veritat que ara està... Tu ho has explicat, Laura, que és un tio que fa guions de sèries, de pel·lícules. Ha treballat amb José Luis Moreno, que no ho has dit. I que és veritat, que m'ho he apuntat, perquè li da un poquito de ràbia. La única cosa que no volia dir. Bueno, escúchame, que yo trabajé con Ana Rosa Quintana, o sea, todos tenemos un lastre que arrastra. O sea, que es lo que hay. Pero Ana Rosa Quintana te algo. Sí, algo de qué. Algo de facha. Algo de facha. Algo de copiar un libro que no hizo ella. O sea, algo de qué. Pero yo recuerdo cuando eran jóvenes tenía morbo. Sí, sí. Es, tocaban mirando a la... Sí, home, potser sí. I a la Tere Lucampos també. També, també. Tots ens hem tocat alguna vegada. Hòstia, la Tere Lucampos, mi primo, era muy fan. Sí, per això hi ha molts fans de Tere Lucampos. Sí, sí, sí. Bueno, el tema, doncs, que a part d'aquesta part de guionista que ha treballat molt i que ara està fent un show còmic, és veritat que jo, mi Paco en la Luna és el cantautor. Jo, o sea, si hagués de pagar una quota al mes para que no dejara de cantar, la pagaria. T'agafo la paraula, eh? Cógela, i és veritat que jo sóc, ara la gent dirà, ai, jo sóc molt fan de Leiva, Antonio Orozco i Pablo López, és verdad, i Miquel Llerenchon, por supuesto, però a mi, i el Paco ho pot corroborar, a mi que no me toque nadie artistes com Paco en la Luna, vull dir que jo sóc molt de la gent de casa i de territori i voy donde sea a verlo i esto es verdad. I, doy fe, doy fe, a més, sí, ho gaudeixo, vull dir, quan ha estrenat discos als teatres de Tarragona, quan ha tocat Tu Dies Miami, on sigui, jo he anat a Madrid, vull dir, jo al Paco és verdad que... Jo sé que el món de la música és difícil perquè hi ha mucho artista, cantante, cantantucho i a veces mandan las discográficas muchas veces, ¿no? I crec que no té el lloc que es mereix i m'encantaria. O sea, ahora que tenemos el San Patricio este y el San Gato, que ens ho va portar a Recoman. Però ho farem, Recoman. Ho farem. Jo sóc molt caparrut aquest any. Home, sí, sí, sí. Hem començat amb això de la comèdia perquè teníem una oferta, però el següent serà el disc. I... Sí. No, no, i que todo vale. Jo crec que al final un ha de ser molt polivalent i aquesta cançó que deies de Mocatriz, un poc, jo crec que tots som els modelos, cantantes i actrius al final, però quan el Paco, quan ha cantat aquesta darrer cançó, no? Aquest darrer trosset, sí, de cançó. Sí, exclusiva. Quan fa això, dius, ja està. O sea, el mundo que se calle i nos vamos, no? És per això. Que guai. I jo me l'estimo molt al Paco i ojalà tinguem algun concert a Tarragona i com que ja no confio amb l'Ajuntament ni amb Cultura, doncs pues confiaré amb la Sala Trono, amb la Tarraco Arena o amb alguna proposta alternativa. És així que te voy a contar. No, no, sí, sí, sí. Sí, sabes, vull dir que visto lo visto, pues al final haurem de fer un grupet d'amics i contractar el Paco para que toquen algun lado, ja, i ve, sí, d'escuchar sus canciones. En una despedida de soltera, a ver si així es despulla. Sí, sí, exactamente. Aquí se, yo puedo decir que lo he visto desnudo. Sí, no, vaya, hemos tenido sexo. No hemos tenido... No, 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 porque yo no soy ni professora ni alumna. La conec de tota la vida, mai ens hem enrotllat. Sempre he dit el mateix. Sí, ponme a George Michael. Se ha enrotllado con todas mis amigas... Y barra conocidas. Bueno, qué fama que me estás dando. Bueno, aquí, a ver, de Tarragona es golpecita. Escúchame, que yo soy de muy de seleccionar amigas. Tengo dos o tres, básicamente. Pero cuando ya dius, ahora me toca a mí. Pero no a la vegada, ¿eh? Una a una. Bueno. Y dius, ahora ya las tres han pasado, pues ya me toca a mí. Pues no. ¿Sabes? No, no. ¿Pasa palabra? Pues no. O sea, es eso. Es extraño. Qué guay, Silvia, eres. Qué buena tía. Qué bien me caes. ¿Cómo te quiero? Dius, ya, pero. Pero... ¿Y el sexo para cuándo? Pues no. Yo pienso que algún día estaré mal. Yo de, Silvia, claro. Ara esto me pasa. Jo tinc molts amics que han jugat al Nàstic, com bé sabeu, i quan eren futbolistes guapos i hermosos, ni puto caso. Ara que estan medio arrogaos, medio calvos i medio con barriga, ahora me diu, ay, qué bien estás, a ver si quedamos. Pues mira, ahora ya es tarde, señora. Ahora, exactamente. O sea, yo todavía me veo bien y tú, que ya vas como torcido, que pareces el pocí, pues ahora yo no voy, ¿saps? Ahí estamos. Re, no li vull preguntar res. Oye, pues digue'm tu també una pregunta pel proper convidat i convidada, així tenim dos. Com no, no, Carla, no, Aguilar. Jo no soy invitada. Ui, no, no, però bueno, la Carla va fer dos, doncs així també tinc dues per fer-li al proper convidat convidada. No, el Paco que faci dos. A veure. A veure, que sigui una miqueta, no? Així... Un poco cachondilla, claro, claro, sí, perquè, mira, claro, si no te ponen... Vens del subidón, de l'alegria, claro, del cerveceo, i te pregunten la violència de género, i dius, hola, sí, este batacazo que me acabéis de pegar, però bueno. Recordem que Sandra Ramos, del PSC, sí, va dir dos o salat.
Sí, sí, bueno. O sea, lamentable, lamentable. Yo la adoro, pero... Estaba aquí y va a feixir. A veces con tanto pelo el cerebro le queda a un lado. Y bueno, la adoro, ¿eh? Depends. Y la quiero un montón. Si li dones la visió sexual no està malament, lo de dolç o salat. Bueno, clar, si li busques sí, la part... Claro, claro. Sí, va, sí. Pregunt-li que digui un secret inconfessable. Secret inconfessable, sí, me mola. Que s'atreveixi a confessar un secret inconfessable. Molt bé. Sí. Jo abans de marxar el Paco, jo sé que ha cantat molt, però jo soy muy pesada i hasta el dia que me muera, jo mentre tingui el Paco en la luna davant, sempre li demanaré que em canti un trosset d'una cançó de l'any 3 i medio, que és Tiffany's. Adoro esta canción. O sigui, és, o sea, a mi quan me pregunten tus canciones favorites, jo digo, Imagine... Imagine de John Lennon. Os lo juro, eh? Digo, Imagine de John Lennon, digo, La chica de ayer, que és mi top, digo, Tiffany's de Paco en la luna i Devuélveme la vida de Hostia, Orozco. Paco, y la gente me dice, ¿Paco en la luna? Digo, sí, es un amigo mío de Tarragona. Clar, gent de fora, no? I la cuelo ahí. Sí, aquesta, o sea, te l'he dedicat a teatres i tot. A tot arreu. Tot arreu. Yo creo que ya va como pegado, es ¿no? Pacto, dius Tiffany's y digo, bueno, para Silvia Petit, que está aquí un día más y me va a dar el coñazo. Pero a més, és tan antiga la cançó que diu en un bazar de todo a 100. Sí, sí, sí. Sí, no, sí. No diu ja de todo a un euro, sí, sinó todo a 100. Lo que pasa com que la pel·lícula Desayuno con Diamantes és tan mítica, és sí, una cançó que crec que sempre té aquell punt de pel·lícula, sí, no? Sí, però con el estribillo me conformo. Hòstia, no, no, pues acabem amb aquesta cançó. Tu, Sílvia, queda't per aquí. Vale, queda't te cuento. Aquí. Paquito, ha sigut un plaer. Igualment. Aquí tienes otra fan ja inducida també per Sílvia Petit, perquè quan el vaig veure va ser també gràcies a ella. I, bueno, golfes, és tu casa i, bueno, t'hem de veure despullat. Això doncs, sí, no se nos olvida, eh? Doncs quan vulgueu. Sí, sí. Vamos, que nos vamos. Com es deia la cançó, que acabarà? Es diu Desayuno en Tiffany's. Tiffany's. Doncs pues així acabem. Venga, però... Dime, venga, perdona, le iba a decir un cachito, no tota, pobra. Lo que quiera, lo que quiera. Venga. ¿De qué me sirve apuntar tu móvil con números rojos? Comprarte un collar de plástico en un bazar de todo a 100. Si tú tienes los caprichos de la reina de un palacio y solo el oro combina la melanina de tu piel. ¿De qué me sirve contar con tantos buenos amigos? Si tú cierras el postigo, ¿a quién no viste Saint Laurent? ¿De qué color serán las paredes de tus sueños? Si duermes con Celestino, Jorge, Juan y el Gran Colón. Vámonos. Que son dels billets antics, també. De Tiffany's a mi casa hay más de 40 leguas, 4 lámparas de bohemia, 5 espejos sin arañas, 20 pares de pestañas postizas como tu risa cuando una visa la empaña. Cuando una visa la empaña. ¡Olé! Pa, pa, pa. Es una maravilla. Es que es una canción que adoro con toda mi alma. Paco, bueno, gracias por mi parte, por este regalo. Gracias por todas las partes del mundo y por la tuya, que esperamos ver pronto. Venga, recoge los el chiringuito. Que se desnuda. Recoge los bártulos. Y venga. Que no es Photoshop. Lo mira, mira. Avui al carrer volem tornar a algo que ens agrada molt, que són els concursos i los jueguecitos. No sé si algú dels que m'esteu veient us en recordeu del programa Lo sabe, no lo sabe. Bueno, pues jo era molt fan. I l'altre dia me'n vaig recordar i vaig dir, ¿por qué no? Anem a fer-ho aquí a la Tarragonina. Així que avui Lo sabe o no lo sabe. I el premi, espectacular, premi sorpresa. Ara el descobrireu. Vamos. Hola, bon dia, què tal? Que estàs molt ocupat ara. Sí, sí, perdó. Uf, inglés, madre mía, inglés. Castellano tú no, ¿no? Español. Español, sí, español. Un poco. Un poco. Yeah. Vale. ¿Cómo te llamas? Cornelius. Ya no me sale ni decir cómo te llamas en inglés, ¿eh? Amazing mi nivel. Vale. Mira, somos de un programa de radio. Radio. Ya, yeah, radio, ya. Yeah. Uh-huh. Y estamos jugando con la gente, ¿vale? Uh-huh. Ya. Yeah. Entonces, ¿quieres participar? Yo, ¿vale? Me tienes que decir, ¿vale? ¿Qué persona quieres que conteste una pregunta, ¿vale? Yeah. Que te voy a decir yo la pregunta. Y me tienes que decir la persona que lo tiene que saber o que no lo tiene que saber. Yo pruebo. Venga, arriba. Vamos. Vale. Primera pregunta. Uh-huh. ¿Alguien que sepa quién es el alcalde de Tarragona? Alcalde de Major, ¿no? Yeah. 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 Alcalde es el pueblo, sí, de Tarragona. Sí.
el hombre allá. ¿Está pasando? Sí. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Solo una pregunta. ¿Sabéis quién es el alcalde de Tarragona? ¿Carrel? El alcalde. ¿Alcalde? No, no conozco. No, ni idea, no. No, no. Madre mía, qué multiculturalismo tenemos aquí en Tarragona. Gracias. No puedo usar mi móvil. No. Sí, hombre, no. Te doy otra oportunidad. ¿Quieres cambiar a alguien que no lo sepa? Con el perro. Mejor con el perro. Ya. Yeah. Vale, vamos a probar. A ver. Hola, buen día. Una pregunta molt ràpida. Sap vostè qui és l'alcalde de Tarragona? Bueno, és aquest... Saps que no me'n recordo? Idea, sí. Sí, però no et surt el nom. És que ara el confundíem. Sí. De veritat, no me'n recordo. No passa de veritat, res, eh? No passa res. El diu Pau Ricomà. Vale. Vale. Molt bé, molt un bé. Un saludo, Pau. Un saludo, Pau, i disculpa, eh? Sabia el teu nom, però ara no caia. Disculpa. Gràcies, adeu. No lo sabia. Mira, si quieres, cambiamos de pregunta. ¿Vale? Otra pregunta. Otra pregunta. ¿Quién ganó la liga de fútbol, la última liga, el año pasado? En España. En España, sí. ¿Quieres que probemos con él? Yeah. Venga, va, Josep. ¿Qui va guanyar la Lliga Espanyola de Futbol l'any passat? El Madrid, no? Crec. No. Sí? ¿Seguro? És que no lo tinc molt clar. L'Atlético de Madrid. L'Atlético de Madrid, sí! Josep López, de la Protectora de Tarragona, doneu-li sempre un cop de mà a la Protectora. Això que és molt urgent, això, eh? Tenim molts problemes econòmics, sobretot. I el pitjor, que és l'abandonament d'animals. No compreu, adopteu. Gràcies, molt Josep. Bé, gràcies. Que vagi molt bé. Bien, bien. L'ha sabido. Éxito. Éxito. La última y ya acabamos. Última? Okay. Vale. Yeah. ¿Quién fue el representante de Eurovisión el año pasado de España? El año pasado. O, Anthony, puedes elegir que no lo sepa, ¿eh? Puedo elegir... Que no lo sepa, o sea, que vayamos y que no lo sepa. O sea, en lugar de que la persona me responda correctamente, que me responda mal. Ok. Hacemos eso mejor, que igual es más fácil. Ya, es más fácil. El hombre... ¿De la bolsa? Ya. Yeah. Hola, buenos días. Una pregunta muy rápida. Sí. ¿Tú sabes quién fue el representante de Eurovisión de España el año pasado? La verdad que no. No. Bueno, gracias. Bueno, bien, porque no, bien. Perfecto. Okay. El premio de este concurso es una maravilla, el premio, porque también necesito la colaboración de gente. Así que voy a pedirle, por ejemplo, Men, el premio, ¿eh? Hola, buen día. Solo una cosa, ¿podéis aplaudirle que ha ganado un concurso? Solo aplaudir. Este es el premio para tu concurso. Gracias, Anthony. Muchas gracias, gran concursante, gracias. Estamos haciendo un juego muy fácil, muy divertido, ¿vale? No sé si habéis visto alguna vez el concurso, lo sabe o no lo sabe. Es que no somos de acá. No, ya, argentinos. Uruguayos. Ah, vale. Perdón, que a veces... vale, es un juego muy sencillo, ¿vale? Simplemente yo os digo una pregunta y me tenéis que decir qué persona de las que pasa lo puede saber o no lo puede saber. Tenéis que elegir. Ok. ¿Vale? Vale, pregunta. ¿Quién fue el equipo ganador de la Liga Española de Fútbol el año pasado? Me tenéis que decir si queréis que lo sepan o no y qué persona. Ese señor que va ahí con el carrito de bebé. ¿Y lo tiene que saber o no? Lo tiene que saber. Sí, lo sabe. Vamos. Hola, buen día. Una pregunta molt ràpida. ¿Sabes qué va a guanyar a la Lliga Española de Fútbol l'any passat? Ni idea. No. Oh. Otra oportunidad, si queréis. Él sabe. ¿Él? Sí. Hola, buen día. Mira, aquests nois d'aquí em diuen que tu segur que saps qui va guanyar la Lliga Espanyola de Futbol l'any passat. L'Atlético Madrid. Molt bé, sí, gràcies. Sí, eh? No ha dudado, eh? En ningún momento, vale, no ha dudado. Siguiente pregunta. Alguien que sepa quién es el alcalde de Tarragona. Esa señora. Sí. La del... Sí, vamos allá.
Hola, bon dia. Hola. Disculpi, una pregunta molt ràpida. Sí. Vostè sap qui és l'alcalde de Tarragona? No me acuerdo ahora mismo. No. No. El nombre no le viene. No, no me acuerdo. Bueno, no pasa nada. Muchas gracias. No. Si queréis, o alguien que no lo sepa. Ah, claro. Lo que queráis, ¿eh? Lo sepa también. No, yo creo que ese señor. Sí, lo sabe. ¿Lo sabe? Lo sabe. ¿Lo sabe? Venga. Hola, buen día. Una pregunta súper rápida. ¿Usted sabe quién es la alcalde de Tarragona? Pues no me lo acuerdo. No, ni le veo un nombre ni res. No, no, ahora no, pero sé quién es. O vea que, o sí. Sí, la imagen de. La imagen de. Si le digo Rico. Ricomà. Ricomà. Pau Ricomà. Ah, Pau Ricomà, sí. Mira, pel Pau sí, pel Ricomà. Bueno, bueno, ho donem per valent. Moltíssimes gràcies. Que vagi bé. Bé, bé. Ya la última. Alguien que sepa o no lo sepa, ya decís vosotros, ¿quién fue el representante en España de Eurovisión el año pasado? ¿Representante de Eurovisión? Que lo sepa o no lo sepa, vosotros decidís. De Eurovisión. Eurovisión. De Eurovisión. Eurovisión. Para mí no lo sabe. Ta, no lo sabe. esa señora que va con el carrito del niño. Vamos allá. Hola, buen día. Una pregunta molt ràpida. Vostè sap qui va ser el representant d'Espanya a Eurovisió l'any passat? Ah, no, no. No? Tampoc? No, no, no. Jo ho vaig veure, però no me'n recordo del nom. No sé, no, no sé, bueno. No sé qui. No, si era un noi, noia, grup? Ostres, ostres, jo crec que era un noi. Un noi, no? Però el nom no ho sé, no ho sé. Bueno, gràcies, adeu. No, a veure... Es difícil, ¿eh? Que la gente se acuerde. Bueno, como os falta el premio, tengo que buscar a alguien que os aplauda, ¿eh? ¿Has visto el presupuesto que tenemos en la radio? Venga, va, va, venga. Perfecto, perfecto. Muchas gracias, que disfrutéis. Adiós. ¿Algú que pugui o no pugui saber com es deia la mascota dels Jocs Mediterranis? Vale, doncs... Aquesta senyora segur que ho sap. Hola, bon dia. No, no, ho sap o no, no, no. A veure... Pot ser que no ho sàpiga, com vulguis. Aquesta parella. Vale. Hola, buenos días. Una pregunta ràpida? No, no, no. Doncs... La senyora que ve. La gent, clar, ullera. Hola, bon dia. Una pregunta però és una pregunta superràpida, jo l'acompanyo. Vostè sap com es deia la mascota dels Jocs Mediterranis d'aquí de Tarragona? Ni idea. Ni idea. Havies dit que sí o que no? Havies dit que ho sabés o que no? Havia dit que no. Ah, bueno, te lo compro, te lo compro. Havia dit que no. Vinga, t'ho compro, t'ho compro. Vinga, va, una altra pregunta. Algú que em pugui dir el nom d'algun conseller de Tarragona, del qui sigui, eh? L'home que està assegut al banc. Vinga, anem. Hola, bon dia. Bons dies. Bons dies. Una pregunta súper rápida. Vale, ¿yo? Sí, ¿eres de Tarragona? No, soy de Holanda. Bueno, lo probemos tú. ¿Pero qué quieres? Yo puedo hablar español. ¿El nombre de algún consejero de aquí de Tarragona? Difícil, no me gusta mucho la ciudad, bueno, no puedes decir nada. De mala, de malo. Venga, un saludo, Pau Ricomà, doncs. Vale, gracias. Okay, okay. Gracias. No, no. Gracias. Vinga, va, una més facileta. Algú que em pugui dir qui va guanyar la Lliga l'any passat, la Lliga Espanyola. Ostres, això sí que ho deuen saber. Aquests dos. Vinga. Hola. Hola, digues. Bon dia. Una pregunta superràpida. Digues. Saben qui va guanyar la Lliga Espanyola l'any passat? Doncs la Lliga, espera, el Atlético de Madrid. Correcte, molt bé, moltes gràcies. Adéu, adéu. Vale, el premi és superguai, eh? Ara el veuràs. Un moment, ja veuràs. Un moment. Però, Nar, una cosa superràpida. Mirad, és que han ganat un concurso i el premi és un aplauso. ¿Lo podeu aplaudir? Gràcies, el aplauso de tu público. Gràcies. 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 Adiós. En realitat, els aplaudiments... qui vol més que el cariño del público? Nadie. Nadie. Yeah.
Com he dit, avui no hem pogut, no podem tenir... És la no secció. És la no secció, no podem tenir la secció estrena de col·laboradors que vaig anunciar, en plan, com, uau, increïble... Bueno, no, bueno, es que la sección es guay, increíble. Lo que pasa que si mi otro yo no viene, mi otro yo, porque tiene más cuento que Calleja y ahora puede que tenga COVID, ya verás, con demà em dirá que la PCR, la PCR es negativa y no te COVID. Y no ha venido, ¿por qué? Bueno, porque... pero espera, recapitula, per la gent que t'està veient. Vale, perdona. Què volíeu fer? Recapitula tu, que eres la presentadora. No, no, tu, per això estàs aquí, va. Mira, nosaltres vam pensar el Rafalet, conegut com a un dels membres de Dames i Vells, en concret la dama que fa de parella amb el Fermí Fernández. Que va estar aquí, va estar aquí, amb l'Eloi Isern. Amb l'Eloi Isern, que l'adoro. És tan guapo, o sea, me gusta tanto este ser humano masculino que lo adoro. Bueno, Eloi, t'estimo. El tema, vam pensar de fer un espai que era una mica fer una proposta de temes, és a dir, nosaltres tindrem una espècie de bombo. El bombo, de passar palabra. El bombo, i llavors dintre... Unidades. Hi haurà unes boles xines, perquè les compro en el xino, no que sean xines d'esto. Que no las he encontrado, por cierto, hoy. Bueno, unas bolas que tindran un tema, ¿no? Dos temas. És a dir, per exemple, jo te dic, àliga o mulassa? Mulassa, però va. Forever, vale. Però llavors, bueno, com en aquesta bola, hi haurà, per exemple, aquests dos papers, àliga o mulassa. I aleatòriament, perquè tu repartiràs els papers, a mi em pot tocar defensar l'àliga o defensar la mulassa. Uau, vale. Jo, per exemple, que sóc pro-mulassa, claro, si me toca la liga, es mi cachis. Has de defensar amb arguments per què? Per exemple, Ballestations o Ricoman? A ver. Claro, claro. Las dos es complicado, ¿eh? Bueno, però hay que elegir. Vale, pues si em toca Ballestations a mi, pues l'he de defensar de tot el que ha fet, que no sé què ha fet, però bueno, algo he de dir. Tema, per exemple, Fermí Fernández o Oriol Grau? És jodido, eh? Perquè si al Rafalet li toca el paper d'Oriol Grau quan ell és eternament la parella del Fermí... Però clar, has de defensar, no? Per exemple, carril bici o quiosc de Plaça Imperial Tàrraco? Jo sóc una defensora del quiosco, perquè... ¿Dónde quedamos? ¿Dónde quedas ahora? Sempre era, ¿dónde quedamos? En el quiosco de la Imperial. ¿Y ahora dónde quedas? En el, me digo, en el Hipercor. Vete a cagar, el Hipercor. Es verdad, a mí me chupa un huevo las dos. Pero yo es verdad, eso que... Aunque anem al quios de la Imperial, es verdad. No te puede chupar un huevo porque, primero, no tienes huevo. Segundo, vius a la part alta, amiga. Saps lo que és anar en bicicleta por Tarragona? Es imposible, Ricoman. Y patinet, que el patinet no tira. Bueno, no, pero tira. Al menos tú no tienes que hacer ejercicio. Ya, pero es que no tira. Yo em vaig comprar una bici superchula de paseo de color rosa, que es superchula, y no la puc portar per Tarragona, porque llego con el hígado en el ojo però derecho. Pero el patinet acabas fent exercici, perquè no tira i has de baixar. Vale. Ja, però hi haurà moments que tira un poco, però és que la bicicleta has de pedalar tu. Sí. I arribar a la part alta, o sigui, és horrible. Per exemple, part alta o serrallo? Home, jo ara mateix, clar, he de dir part alta. Jo també. A mi sempre m'ha encantat la part alta i per això ara visc allí. Pues eso. Seran temes així. Però la gent del serrallo, el Rafalet no és del serrallo? No, el Rafalet... No, ell és de la part alta. Però m'encanta que tu pots dir que era el serrallo. Perquè ell dice que és de la part alta, que jo vaig néixer a la part alta, vivo en la part alta, no l'he vist mai, i ell diu que és de la part alta. És que no, s'ho inventa tot. S'inventa que tiene COVID, tot. Rafalet va a vivir aquí. Home. Rafalet forever. Llavors, el tema és que en aquestes boles hi eren temes així... I no hi havia i... més... Havia més, sí, però ja les dejo com de sorpresa, per què tal. Llavors, em pot tocar un tema o un altre, clar, i defensar coses que a un no li agraden tant. Imagina't que jo he de defensar el serrallo, doncs pues, clar, l'he de defensar com si fos mi vida. Però clar, jo, que me da igual el serrallo, és com... Ai, pobre el serrallo, tu. Bueno, però clar, però a veure... S'ha de triar. Esto es como, sí, saps? Sí. Llavors, bueno, el tema serà que això, discutir una mica sobre temes d'actualitat o temes tarragonins d'aquests de posicionar-se. Entonces, el dia que el Rafalet estigui bé, luego tendré COVID yo, luego lo tendrás tú. Y aquí sucesivamente. Esta secció... Espera, la càmera és tu càmera, esta, eh? Aquesta secció que hem anomenat el bombo, amu, algun dia començarà. Però bé, Rafalet, amic meu, que jo t'estimo i t'adoro, tu ho saps, si en dues setmanes no dones senyals de vida, doncs tengo otros candidatos al juego. Así que tú verás. Ja està, bàsicament. Mira, pues moltes gràcies, Sílvia Petit. De res, i estic enfadada, primera, perquè avui és el dia del periodista i m'esperava un regalito o algo. Sí, home, jo també soy periodista i no tengo regalito. ¿Tú eres periodista? Hombre, yo. ¿Pero con título? Con título, vaya. Uy, te hiciste un curso. Cuidado, que al título lo vais a demanar igual dos años más tarde.
Ya, yo también, por si acaso. Claro. Yo que tengo... te'l fan pagar, això em sembla hombre, una injustícia. Hombre, a ver, todo. Perdona, toda la vida es pagando. El títol me l'he guanyat jo, que he de pagar. Yo tengo tres títulos de tres carreras diferentes. Como Ana Obregón. Porque tengo tres... No, no, pero yo es verdad. Y los tres los he pagado. Navadi, després, jo no tengo taza, porque esta es coronavírica de Paco en la Luna. Paco en la Luna, que l'han deixat allí. Dos, no tengo cerveza. Que, però que t'heu fet... És que mentira todo, també, perquè li heu fet cervesa i no ha volgut. Molt forta la Laura. Rovira is very strong. Però bueno, no passa nada. Bueno, dicho esto, algo, pues ya que estem i aquesta que Silvia Petit, despedeix tu al directe, al Twitch i tot. Vale, tu doncs, càmera? Mira, i perquè vull tan mal peinada, uf, que fatal. Bueno, pues res, amics i amigues i amigues de Twitch i de golfes de Laura Rovira, la setmana que viene, más y mejor. Mejor igual no, porque no está Paco en la Luna, pero más sí. Ni tú. Ni yo, claro, pero Paco es muy Paco. Mira, mira, que se está desnudando. ¡Se está desnudando! Este Paco, cómo mola, se merece. Cuidado que tenemos cámara en todos los lados. Una cosa, una cosa, pero aquí ve la setmana que ve. No ho sabem ningú. El departamento de... Estic esperant el departamento. El departamento. Mira, mira, ahora, Paco, Paco, Paco. Que se de todo. Paco, Paco, Paco. Esto ya se pone bien, se pone bien.